Ara jo crec que estem en aquella situació de sàpiga que estem fent les coses molt millor, però que bueno, pues necessitem guanyar, necessitem sumar de 3 en 3 i tindre un estímul que torna a dir seria, jo crec que definitiu per a aquest equip, no? Perquè tu veus que ells tenen la sensació de que estan fent les coses millor. No solament tenen la sensació, sinó que ells mateixos t'ho estan dient, no? Jo parlo molt amb ells, tinc molta comunicació, i t'ho estan dient, que estem fent les coses ben fetes, que se senten bé, amb la qual cosa jo crec que el petit pas que ens falta és això, no? Guanyar un partit. I ara tenim dos de força exigents fora de casa. El primer és aquest d'Almeria, és el que tenim que centrar i ja t'he dit, intentar que l'equip torni a donar la imatge dels dos últims partits. Jo crec que sempre quan comences una mala dinàmica, tens aquella primera fase en la qual la vols revertir de forma molt ràpida, pensant que és algo molt a curt termini, però ara ja estem instaurats allà, és a dir, que ara ja no és una cosa d'una setmana, ja són 9 setmanes que hem estat amb aquesta situació tan crítica, amb la qual cosa jo crec que l'equip també en aquest sentit s'ha adaptat una mica a conviure amb unes circumstàncies negatives, amb la qual cosa al final també té una lectura positiva de dir, bueno, pues ara ja tenim un punt també de tranquil·litat en el sentit de saber afrontar la situació que tenim. I jo crec que ara l'equip en aquest sentit ho està fent com ho tenia que fer, no? Jo crec que estem treballant bé. Jo també tinc la meva sensació personal de que crec que l'equip està on té que estar en el sentit del treball. I bueno, cada setmana te trobes un pelet millor, sobretot pel nivell físic dels jugadors, no? Dels jugadors que s'han incorporat, diguéssim, a darrera hora, o que s'acaben de recuperar de lesions. Jo crec que és el camí. No me puc inventar res més, no puc intentar treure conills, no? La situació és aquesta, l'assumim tots, treballem bé, ojalà que arribi la victòria i res més, no podem dir res més. Hi ha urgències, sí, està clar que sí, per la situació, però la millor forma sempre d'afrontar-les és amb naturalitat, amb tranquil·litat. Jo crec que en aquest sentit, dins del vestidor, com a mínim la tenim, no? Jo crec que no, jo sincerament crec que no, no? De veritat que cada partit té sensacions molt, molt diferents, no? Som competitius, ara som competitius, fa un mes no ho érem, no? I lamentablement ara, el que us deia l'altre dia, no? Ara ens lamentem de punts que hem perdut pel camí i que ens han portat a aquesta situació, però ja no cal una mica tornar a flagel·lar-se i mirar cap endarrere. Estem aquí i les sensacions en aquest moment és que estem molt a prop, no? Lamentablement, amb aquesta temporada que no estem tenint fortuna amb quasi res, resulta que el calendari te marca que jugues contra els tres exequips de primera, no? Serem l'únic equip que al calendari junta el Deportivo, l'Hèrcules, i resulta que per capritxos del calendari nos toca l'Almeria, no? Bueno, pues ho afrontem i res més, no? I segurament si aquesta recuperació hagués coincidit amb equips, jo crec, una mica més de la nostra lliga o del nostre potencial, pues, parlaríem de forma diferent, però la situació és aquesta i per mi l'equip ara està bé, ara està bé. Ahir tornant a entrenar després d'aquests 2 dies, després de 2 dies de la derrota, les sensacions són molt diferents, no? Jo crec que avui fem l'última sessió, però en principi jo crec que tothom estarà a disposició. I si és així, traurem l'equip més competitiu possible, està clar. Pues pràcticament. Alguna coseta sí que podem modificar, més per una qüestió possiblement tàctica. Alguna variació pot haver, però és important saber que tens a tots a plena disposició, sí. Sí. A més, coneixent a Lucas, que vaig coincidir amb ell, sé que els seus equips defensivament estan ben treballats, però a més és un equip amb molta qualitat, no? Tanca molt bé els espais darrere i després té una circulació força, força vertical, no? És a dir, que quan té que circular, circula, però si no és un equip que troba molt fàcilment els camins per Soriano i per Ulloa a dalt, no? A part que té bandes ràpides. És un equip que ja t'he dit, per mi, un altre candidat a pujar a primera divisió, que té un petit pal anímic de fa 2 dies, aquell empat al descompte pràcticament contra Las Palmas, però que sap que aquesta victòria li torna a enganxar allà dalt, no? Un partit, ja t'he dit, força complicat pel rival, però bueno, la veritat que nosaltres jo crec que anímicament no estem tan malament com la situació ens marca, no? Amb la qual cosa que té que ser una miqueta el punt en el que ens tenim que agafar una mica, no?